posició al campionat del món de trial indoor d'aquesta temporada. Campionat del món de trial indoor que s'ha endut un pilot de Tarragona que falta molt poc perquè surti aquí a la plaça de toros. I ens queden dos pilots, amics, els dos són de Tarragona. A la qual cosa els aplaudiments que acabem d'escoltar els multiplicarem per 2, per 3, per 5 o per 10. Campió del món júnior del 2000, tercer al campionat del món indoor d'aquesta temporada, va guanyar el trial indoor de Barcelona, té només 20 anys i ja fa por als pilots més consagrats des d'Ulldecona, província de Tarragona.
también con un teclado a franja. Otro de la zona. Sí, señor. Al colocarse al primer. ¡Cero! Tá com o Lau. Tá com o Lau. Tá com o Lau.